Votos a favor. Pueden sentarse. Votos en contra. Abstenciones. Pueden sentarse. Resultat de la votació: 55 vots a favor, cap de vot en contra, 30 abstencions. Queda, pues, aprovada la llei d'ús i ensenyament del valencià. Para explicar su voto tiene la palabra, por parte del Grupo Comunista, el señor Zaragoza. Molt excel·lent president. Senyores diputades, senyors diputats. Señor Zaragoza, me permite, perdona que le interrumpa. Yo rogaría que quienes no forman parte estricta de la Cámara se abstuvieran de cualquier tipo de manifestación. Tiene la palabra. Molt excel·lent president. Senyores diputades, senyors diputats. Jo vaig intentar ser el més breu possible, però també demanaria, si és que fa falta, crec que no, la prudència habitual de la presidència, perquè jo crec que i el meu grup així no el creu, és un moment important, històric, significatiu en la història de la nostra comunitat. Com ja diem ahir, i així ho dia el grup parlamentari comunista, era un ple històric. I ahir li donàvem aquesta qualificació tan sols per el fet d'estar reunides les Corts Valencianes a Alacant, per el fet, diem ahir, de retrobar-nos en aquelles reunions que tenien les antigues Corts Valencianes, si no recorde mal, crec que a Oriola, per el fet d'arrimar les institucions al poble. Però també, indiscutiblement, este és un ple, una sessió, una jornada, un aconteciment històric per als continguts, per lo que ha decidit les Corts Valencianes, per la significació de lo que hem aprovat, per la significació, per la importància de la llei d'ús i d'ensenyament del valencià. El grup parlamentari comunista està plenament convençut, i ho diu en boca d'este humilde portaveu, des del més profund dels seus sentiments, que la decisió que s'ha pres avui ací va ser una decisió que va tindre sense dubte algú sèries, sentides, profundes i esperem, i així lluitarem, positives repercussions en la vida de la nostra comunitat. Estem convençuts que aquesta llei i el que així s'ha aprovat va a projectar-se d'una forma definitiva, sèria, conseqüent, i esperem i lluitarem perquè també de la forma més responsable possible sobre els habitants, les homes, les dones de la nostra comunitat. Va afectar inclús, podem dir, a l'existència i a la pròpia vida dels valencians. I va afectar perquè creiem que sorgeix de les institucions que en llibertat els valencians i en el marc de la unitat d'Espanya que representa la Constitució, sorgeix de les institucions que en llibertat i en democràcia els valencians ens han donat. Sorgeix, per tant, de la lliure voluntat dels valencians. Connecta amb la voluntat dels valencians d'avui, però sobretot, a més d'això, va ser transcendental, és important, és un ple, un aconteciment històric, perquè també connecta amb les nostres raïls, en la nostra història, en la nostra identitat, en l'esforç comú de mils i mils de valencians que al llarg de la història han volgut defensar la seva tradició, la seva identitat, la seva cultura, el seu sentir-se poble, el seu sentir-se valencians. És a dir, en esta llei no sols ens projectem al demà a partir de la voluntat dels valencians d'avui, sinó que també d'una forma molt seriosa ens connectem en els valencians d'ahir. Llei que, sense dubte algú, des del primer moment el grup parlamentari comunista ha estat d'acord en la seva necessitat i en la seva urgència.
i han cregut des de sempre que han existit i existeixen raons jurídiques, raons legals per a fer-la. I ahí està, per citar dos conceptes, la Constitució i l'Estatut, però també llei que era necessària per assumir la nostra responsabilitat moral, històrica, la nostra identitat com a poble. Com a valencians teníem aquesta obligació. L'obligació no era tan sols jurídica, era també una obligació de defensar la identitat del nostre poble. I com ja tots saben, llei que en alguns dels aspectes i en algun article i en algun punt, com s'ha manifestat en el debat de les esmenes, el grup parlamentari no està d'acord en tots els punts. I ja ens han manifestat que volíem d'alguna forma més continguts i expressàvem alguns d'aquests continguts en número de professors, de places. Parlàvem també d'una política d'intervenció en els llibres. Han parlat també de la delimitació lingüística i de la necessitat d'aquest mapa, com s'ha vist. Han parlat també, i si no es parla ara, que hauria sigut també molt important que abans de presentar la llei a la Càmera haguera existit ja en el marc de la comunitat el propi Consell de Cultura. No per a que el Consell de Cultura fera la llei, per descomptat que no, la llei la té que fer el govern, la tenen que fer els grups que tenen la facultat, però sí perquè aquesta institució haguera pogut intervindre. Però a pesar, repeteix, de que n'hi ha aspectes d'aquesta llei que no compartim els comunistes, nosaltres l'hem votat perquè pensem, i hem donat el vot positiu, perquè pensem que feia falta, perquè pensem que era important i perquè pensem que devíem de recolzar-la. Perquè en la mesura en què la recolzem avui i ara sí, en aquest moment, serà sempre millor, serà més positiu per a poder desenvolupar-la després en garantia de tots, per a poder portar el seu desenvolupament en la participació de tots. Qüestió que és totalment fundamental, qüestió que és totalment important. Este grup parlamentari està convençut que el que s'ha denominat com l'històric centralisme, afiançat en la nostra comunitat, inclús des de la sang entre germans, ha comportat al llarg de la història algunes coses negatives. Entre aquestes coses negatives cal destacar l'anul·lar, el no permetir crear, desenvolupar les seues institucions pròpies d'autogovern que permetirem als valencians, que pogueren permetir als valencians assegurar ells mateixa el seu futur. Ha comportat al llarg de la història aquest centralisme l'acabar en la cultura pròpia autòctona, particularment dels valencians, en impossibilitar el desenvolupament d'aquesta cultura específica. Ha comportat la despersonalització política, ha comportat no sols la marginació cultural, sinó inclús en algunes ocasions la colonització cultural, la imposició d'altres cultures que no eren específicament concretes dels valencians. Ha comportat la ridiculització en moltes ocasions de la nostra pròpia cultura. Per aquestes qüestions considerem que aquesta llei és important, perquè aquesta llei trata de portar a carta de normalització i de naturalitat algo que ha pertingut als valencians, que nosaltres devem d'assumir avui i de defensar perquè en el futur se projecti. Es tracta, pues, per anar acabant, a partir d'esta llei, d'acceptar i de reconèixer el valencià com a una de les signes d'identitat més objectius, més específics de la nostra personalitat com a poble. Es tracta, pues, de reconèixer el valencià com un instrument d'integració en el marc de la comunitat valenciana. Es tracta també, pues, d'utilitzar, d'ensenyar, de fomentar i de normalitzar la llengua, però sempre des d'algo que ells diuen, en respecte a la llei, però aplicant-la des del carinyo, des de la comprensió, des del coneixement real que en el marc de la nostra comunitat n'hi ha diferents nivells d'ús i de coneixement de la nostra llengua. Es tracta, pues, de respaldar, de recolzar una llei que és important, que és significativa, el nostre valencià, però en definitiva també des del més estricte respecte i carinyo a aquelles persones que per aconteciments històrics que no val la pena explicar no han pogut al llarg de la història conèixer i participar del nostre valencià. Moltes gràcies. Muchas gracias. Por parte del Grupo Popular, señor Santo, tiene la palabra para explicación de voto. Muchas gracias, señor presidente, señoras y señores diputados. Decía André Maurois que todos somos conflictos vivientes, que cada uno de nosotros contiene en sí mismo un ser social, un individuo apasionado y un espíritu. Y queda claro
cómo en el transcurso de los debates se patentizó la conflictividad. Corrieron a veces las pasiones y más o menos demostramos quiénes somos, qué anhelamos y cómo sabemos comportarnos. Ese gran conservador español que fue Cánovas del Castillo decía que la política es el arte de aplicar en cada época aquella parte del ideal que las circunstancias hacen posible. Eso fielmente ha intentado el Grupo Parlamentario Popular con una actitud mucho más realista que sentimental. Y, señorías, difícilmente yerra un hombre por exceso de moderación. Repasando nuestra historia reciente, nos encontramos con el advenimiento de la Segunda República, que hizo surgir un anhelo autonomista en la ciudad de Valencia, despertador temprano de grandes recelos tanto en la provincia de Castellón como en la de Alicante. Y afortunadamente estas reticencias de antaño se vienen diluyendo ahora, aunque no han desaparecido, estando en nuestras manos precisamente el conseguirlo. Y que conste que fue la izquierda la más temerosa en aquella época. Así, el Mercantil Valenciano, por poner un solo ejemplo, un periódico republicano marcadamente izquierdista, publicó entre los días 14 y 20 de agosto de 1931 una serie de artículos bajo el título genérico de reparos al anteproyecto del Estatuto Regional. Y no se preocupen sus señorías, que no me voy a detener en ellos, únicamente en una frase que creo muy significativa. Los pueblos que por la fuerza se intenta revalencianizar, las familias a cuyos hijos se trate de imponer el dilatorio bilingüismo sucesivo, harán muy bien oponiendo el voto previo ahora y la resistencia después. Y esto, señoras y señores diputados, no venimos a desenterrarlo con afanes desestabilizadores. Todo lo contrario, lo ponemos como muestra de lo que el pueblo pensaba para, paso a paso, conseguir una recuperación del valenciano y evitar así sobresaltos y displicencias. Y lo dice en nombre del Grupo Parlamentario Popular un alicantino de esta terreta, sueño venturoso para el recreo de vuestros ojos y la paz de vuestro espíritu, como dijo el ilustre hijo de esta tierra, Carlos Arniches, la tierra fina del monovero Azorín y la ciudad traspasada de Mediterráneo de nuestro Gabriel Miró. Y me van sus señorías a permitir cierto recreo con la provincia que les ha recibido gentil en esta sesión histórica. Una provincia que hizo suya oficialmente nuestra gloriosa señora hace más de medio siglo, que quema fallas en Orihuela y Denia, Elda y Javea, hogueras por San Juan, vibrando siempre con las marchas mora y cristiana o con nuestro himno regional. Una provincia, pues, valenciana que quiere limpiamente tender su fraterna mano hasta Vinaroz. Y no olvidemos que un pueblecito de este Alicante, Benimarfull, dio al único académico que ocupara el sillón de lengua valenciana que ha tenido la Real Academia Española, el padre Lluís Fullana i Mira. Fue precisamente por estos días de noviembre del año 1926 cuando se le eligió en sesión solemne presidida por el erudito Ramón Menéndez Pidal y que en aquel mismo año de 1926 sacó a la luz sus orígenes del español, que ya hablan de la existencia de una lengua romance valenciana previa a la Reconquista. Y mucho trabajó Fullana por nuestro idioma y seguro que ahora, desde los azules celestiales, anhela su auge y su enseñanza. Y como decía el diputado que ahora les habla ayer, en réplica al conseller de Cultura, Educación y Ciencia, no creemos conveniente ni oportuno el salto grande de la nada a la obligatoriedad en el aprendizaje del valenciano, más aún en municipios altamente castellanizados. La brusca imposición genera rechazo, ese que ya se palpa, dígase lo que se diga. Nadie está en la Cámara contra lo valenciano, igual que nadie tiene la exclusiva del valencianismo, y nadie puede o debe rebasar los límites del democrático respeto cuando hay opiniones encontradas. Y cuando se trata de leyes de desarrollo estatutario, el Grupo Parlamentario Popular piensa y seguirá pensando en la actual legislatura que hay que intentar el acuerdo con un ánimo altamente negociador. Y deben creer, señorías, que para el Grupo Parlamentario Popular
que ahora me honro en representar, ha sido un sacrificio, un auténtico sacrificio, el no poder llegar al entendimiento. Nuestro deseo es el de que todos actuemos con tolerancia y no encendamos rechazos y velados secesionismos en las zonas castellanoparlantes, pues las buenas palabras son insuficientes y los ejemplos a poner muchos. Este diputado quizá abusa de ellos, de los ejemplos, para demostrar precisamente lo que en esta Cámara está aseverando. Así pues, leamos lo que se decía en 1979. Está cada vez más claro que debemos de tratar por todos los medios viables de ayudar al desarrollo de Orihuela y su comarca, desde aquí, desde Murcia, porque al fin y al cabo las vegas alta, media y baja del Segura son una misma cosa. Hay unos mismos intereses y lazos humanos indestructibles. Saquen sus señorías consecuencias de este escrito. Mi grupo, formado por 4 partidos que jamás han renegado en su corta andadura política de su valencianía, ha defendido aquí la moderación que pregona, la libertad por encima de todo que se plasma en ese derecho a conocer y usar el valenciano, dejando a la libre opción de los padres el que sus hijos lo aprendan o no. Ahí, señorías, no alzaremos barreras lingüísticas, o si nosotros hubiésemos conseguido la aceptación de las enmiendas, creo que no se hubieran alzado esas barreras. Y además pensamos que se van a alzar sin buenos cimientos, llegando a ese techo de la casa que para nosotros es la obligatoriedad, el salto de la nada al todo. Y ahí queda, lo venía anunciando ayer, el ejemplo de Irlanda, que con su independencia dentro de un lógico entusiasmo nacionalista fomentó e impuso en la enseñanza su lengua autóctona en 1926. Y ahora ni la anglofobia ha hecho posible vencer a la otra lengua más universal, que es el inglés. Y actualmente solo habla el irlandés el 22% de la población. Señoras y señores diputados, seguro estoy de que todos, desde distintas ópticas, queremos lo mejor para un futuro cuya cosecha estamos precisamente sembrando ahora. El Grupo Parlamentario Popular no está en contra de una ley de uso y enseñanza del valenciano, pero sí de algunos artículos de esta ley que se acaba de aprobar hace unos minutos. Nuestra abstención queda, por tanto, así demostrada, y que nadie piense que hemos claudicado o roto esperanzas. Defendimos con firmeza nuestras enmiendas, expuesto nuestras razones y emitido nuestra voz, no siempre, por cierto, correctamente escuchada. El tiempo dará o quitará razones. No podemos decir sí a esta ley ni otorgarle la negativa rotunda habiendo aprobado tantos de sus artículos. Ello resultaría en buena lógica incoherente. Mezclando lo válido con lo que no lo es para nosotros, surge esta abstención. Que el pueblo, señoras y señores diputados, analice actitudes y saque sus propias conclusiones. Que aquí solo estamos sus representantes válidos. Por lo que al Grupo Parlamentario Popular respecta, puedo decir que seguiremos laborando por el bienestar de todos los valencianos y el progreso en libertad de una tierra generosa, siempre dispuesta a ofrendar nuevas glorias a España. Muchas gracias a todos. Para la explicación de voto tiene la palabra el señor Luna por parte del Grupo Parlamentario Socialista. Muchas gracias, señor presidente. Señoras y señores diputados, si puede parecer ocioso que el grupo mayoritario que ha estado en todo momento apoyando el proyecto de ley, sacándolo adelante, explique su voto, porque es obvio desde el primer momento, quizá no sea tan ocioso que se hagan algunas reflexiones sobre el resultado final del debate que hemos tenido en esta Cámara a lo largo de muchas horas. Yo creo que todos somos conscientes de que la principal obligación de los políticos y de los poderes públicos como tales es contribuir a la felicidad de los hombres, contribuir a la felicidad
de los ciudadanos que de alguna manera van a ser afectados por las decisiones que en esta Cámara se toman. Pero la felicidad, que es un concepto complejo y que es un concepto profundamente subjetivo en muchos aspectos, va más allá del mero bienestar material, que es importante, pero que no es exclusivamente el cimiento de la felicidad humana. Si el bienestar material, como decía, es importante, no es quizá menos importante, o en muchos aspectos no es menos importante, el encuentro con la propia identidad. Y ese binomio bienestar-identidad, que es lo que todo poder público tiene que tener presente, yo creo que nosotros lo hemos tenido enormemente presente en el debate de esta ley. Porque es importante que muchos hombres de esta tierra se reencuentren con su propia identidad, que supone el derecho a poder utilizar su lengua. Que no tengamos que volver a decirle a un valenciano parlante, cuando después de habernos empezado a hablar en su lengua, observa cómo le contestamos en castellano y automáticamente se vuelve al castellano, que no tengamos que volver a decirle nunca, por favor, sigue hablando tu lengua porque la entiendo. Que sea una práctica normal en esta tierra, que la gente sepa que la mayoría entiende el valenciano y que los valencianos sepan que tienen ese derecho a utilizar su lengua propia. Que no cambie nadie de lengua para que no tenga que pensar de otra manera. Yo creo que eso es enormemente importante y que el encuentro con la propia identidad es un paso decisivo para contribuir a la felicidad de muchos de los hombres de este pueblo. Y yo creo que en esto los castellanoparlantes tenemos que ser enormemente generosos, porque es preciso que así lo seamos. Y lo dice un diputado como yo, que tiene muy claro dónde estuvieron sus antepasados en la batalla de Almansa, aunque quizá no lo tenga tan claro respecto a las de Brihuega y Villaviciosa, pero que no obstante ha sido siempre castellano pensante y castellano parlante. Y el castellano, que es una lengua que tiene cientos de millones de personas que lo practican, no puede tener jamás miedo de una pequeña lengua que apenas hay algunos millones de personas que lo usan. No es justo ese planteamiento. Creo que hay un profundo deber histórico y actual de generosidad por parte de los castellanos y que en la aplicación de esta ley los que utilizamos el castellano tenemos que ser enormemente respetuosos y ser conscientes hasta qué punto hay diferencias entre lo que es el aprender una lengua sin renunciar jamás a utilizar la propia o la obligación contraria que supondría el que alguien tiene que renunciar a utilizar su lengua propia. A nadie que hable en castellano se le ha pedido y se le va a pedir jamás que renuncie a la utilización de su lengua propia. Yo creo que un correlato claro es que los castellanos sepamos ser tan generosos que no le pidamos a nadie que cambie su lengua propia. Y yo creo que eso es perfectamente comprensible. Y me va a permitir el señor Santo alguna pequeña cita histórica también, aunque yo no sé tanto del tema como su señoría. Creo que era un ilustre emperador o rey de España, Carlos I, el que decía que un hombre más vale cuantas más lenguas sabe. Y es una sentencia cargada de profunda sabiduría, porque un hombre vale más cuanta más capacidad tiene de comunicarse con sus conciudadanos, cuanta más capacidad tiene de asimilar las enseñanzas de la vida que le pueden dar sus conciudadanos. Indudablemente, un hombre más vale si es capaz de arraigarse tanto en una tierra que sea capaz de entenderse con los que han reflexionado mucho sobre esa tierra, con los que utilizan la lengua de esa tierra porque han aprendido a convivir con la naturaleza en una lengua. Yo creo que esto es tremendamente importante y que ese esfuerzo que se nos pide a los castellanos no debe ser en ninguna manera un esfuerzo regateado jamás. Se decía aquí que no hay que poner límites a las libertades, y es cierto, pero la libertad de cada persona tiene un límite que es la libertad del que tiene enfrente. Y si nosotros empezamos por exigir al que tiene enfrente una cosa, tenemos que ser conscientes que nuestra libertad de alguna forma también tiene derecho a verse limitada. Insisto, hay una gran diferencia entre pedir a una persona que cambie de lengua a pedir a una persona que aprenda otra lengua distinta. Yo quiero entender que va a haber voluntad en la aplicación de esta ley, voluntad de concordia. No quisiera contestar alusiones a secesionismos que se han hecho desde esta tribuna, que creo que son enormemente peligrosas, dichas desde los poderes públicos, y poderes públicos somos todos, porque creo que en la calle no va a haber conflictividad en la aplicación de esta ley
si los políticos no queremos que haya conflictividad, si las asociaciones que de alguna manera dirigen a la sociedad civil no quieren que haya conflictividad. Y mi llamamiento en este momento no es solo al Grupo Popular, es también a los dirigentes de muchas asociaciones a los que les pido sinceramente que no provoquen conflictividad con la aplicación de esta ley. Que me consta que el Consell va a ser enormemente generoso a la hora de aplicarla, enormemente respetuoso con la realidad actual, pero que nadie provoque una conflictividad a la que este pueblo no tiene derecho de ninguna de las maneras. Que entre todos sepamos construir la concordia. Yo quiero entender en la abstención del Grupo Popular no solo una manera de recomponer internamente la coherencia de su grupo, lo cual también es de valorar suficientemente, no solo esa manera de recomponer su coherencia interna. Por favor, quiero entender... Señor Luna, le ruego, no entre usted en cuestiones de grupo. Por favor, siga. Señor presidente. Señor Luna, Bien, sí, se lo muchas ruego. gracias. Quiero entender que con la abstención del Grupo Popular también se deja una puerta abierta a la esperanza de que ustedes colaboren, como han colaborado en otras muchas cosas, en la aplicación pacífica y sin traumas de esta ley. Nada más y muchas gracias. Muchísimas gracias. El señor conseller tiene la palabra. Senyor Ciscal. Molt excel·lent president, senyores diputades, senyors diputats, sin vehemencia, pero con mucha convicción, señor Marco. Hem arribat al final d'un debat que suposa haver assumit tot el tràmit parlamentari d'una llei que per a tots els valencians és molt important, va ser molt important, ja ha estat molts anys esperada. Ha estat a lo llarg de la història molts anys esperada, perquè es tracta d'una llei que suposa ficar els instruments necessaris per a fer viable el principi de cooficialitat. I una llei que fica aquests instruments necessaris per a que la cooficialitat siga en la pràctica una realitat és una llei pacificadora, és una llei de respecte de llibertats, és una llei que té en compte el sentit d'un poble que vol seguir sent poble i que vol tindre dins de la seva pròpia varietat la mostra més clara del profund respecte. Eixe és el nostre compromís. Eixe és el contingut i el que essencialment esta llei trata de dir i de dur a tots els valencians. La paraula concreta que la llei trata de dur a tots els valencians és que s'ha restituït la injustícia històrica, que hem fet viable el principi de cooficialitat, que existeix un compromís entre tots per treballar perquè mai més siguen establides diferències d'eixes característiques, perquè la cultura d'un poble és rica en tant en quant és respectuosa, perquè l'expressió com a vehicle fonamental de comunicació té una profunda identitat i mai li deu de ser negada a ningú. I aquest tresor important que són les llengües dels pobles és el tresor que conjuntament tots devem de vigilar, devem de custodiar, és la nostra riquesa cultural, és el nostre respecte, és la base d'una convivència pacífica. I han passat moltíssims anys, fins que han pogut arribar a d'això, i en això estem donant la mostra de respecte, la mostra de tolerància, la mostra de viabilitat, que la nostra societat, la societat valenciana, no és una societat com alguns de vegades ens han volgut fer veure crispada i enfrontada. És una societat serena, és una societat la més tolerant de totes, és una societat que el que ha patit és també més que moltes altres. I sap afrontar en serenitat, i sap anar construint i edificant aquest futur, i sap que en els temes de la llengua, en el fons el que està és el respecte al poble, el respecte a la llibertat i la possibilitat de treball conjunt. Des d'aquesta perspectiva, la llei s'ha plantejat en el seu moment com a projecte. Des d'aquest plantejament, en les Corts, tots els grups han treballat per fer possible el resultat que avui hem tingut. I aquest és el resultat real del nostre poble i per tant no cal ni mostrar-se massa optimistes ni massa pessimistes. És la realitat que ha donat així els representants del poble. I és una realitat bona, és una realitat positiva, és una realitat que vol dir
que entre tots hem de fer viable el projecte de convivència que està dins de la llei. I fer viable el projecte de convivència vol dir que està carregat de respecte, que està carregat de respecte per qualsevol de les formes d'expressió que se donen al nostre territori, que està dins d'aquest sentir que el poble té y de la manera que se expresa. Y quiero decir que también nuestra lengua es el castellano, que como castellano respetamos a quienes lo usan, a quienes lo utilizan, a quienes han venido utilizándolo, pero les pedimos profunda generosidad, que entiendan también que ha habido durante muchos años de postración, que en este momento el castellano está bien, está conservado, es una lengua fuerte, es una lengua respetada, es una lengua oficial, es también una lengua nuestra, pero se necesita poner en práctica aquello que se establece en nuestro Estatuto de Autonomía de especial protección a la recuperación del valenciano. Des d'eixa concreta perspectiva, des d'eixe concret compromís, és on realment volem treballar, és on realment volem estar. Són les possibilitats que creguem que aquest instrument, que és la llei, va a donar. I no cal parlar així de saltos molt forts, ni del buit ni del res al tot. Hi ha que dir que donarem un salt important. El salt important el donarem quan els nostres diputats constituents prepararen i el poble espanyol votar la Constitució. Fon el salt de la dictadura a la llibertat. Fon el salt que possibilitava els estatuts d'autonomia. Fon el salt que permetia que els pobles recuperaren la seva història, la seva tradició i el seu màxim respecte. I aquest salt està donat, i està molt ben donat, i aquest salt tenim que administrar-lo des de les autonomies i en aquest cas concret s'administra amb molta prudència. El nostre president, el president de tots els valencians, ho va dir en el seu moment, ho va dir en el seu discurs d'investidura, ho va dir des del Puig fa poc. Hem de treballar per restablir aquestes condicions d'unitat i allí no estem donant cap de salt. Allí estem diàriament executant una política que va precisament d'aquell salt important que és donar, d'afiançar la democràcia, d'afiançar les llibertats d'un poble, de treballar en funció d'aquestes llibertats. I això s'ha fet així en aquestes Corts, i s'ha fet així en Alacant, i hi ha que expressar en primer lloc la gratitud d'haver-ho pogut fer així. No sols la gratitud al poble d'Alacant, sinó la gratitud a tots, perquè realment el poble d'Alacant, les comarques alacantines, la província d'Alacant, és també territori de la Generalitat Valenciana. I la Generalitat Valenciana sí està en sa casa, exactament igual que en la ciutat de València, en la ciutat de Castelló, en Morella, en Xàtiva o en Oriola. Està en sa casa, està en el seu territori. Així, el que estem legislant, el que estem treballant és per als ciutadans valencians, i els ciutadans valencians són tots, els veïns d'Alacant i de qualsevol poble, i ells són receptius. I així mos han rebut molt bé perquè saben que realment així està la Generalitat seua, així estan treballant les seues Corts i per tant han rebut bé les autoritats i el poble, la Diputació en concret que ens ha acollit, perquè sap que és la seva Generalitat, que són les seues Corts i que per tant la Generalitat està en el seu territori, legislant per al seu territori. I així s'ha aprovat una llei que en el temps quedarà com la llei d'Alacant. La llei vinculada a Alacant, i aquesta població que efectivament és profundament valenciana i que vol ser-ho expressant-se com vulga, però que sap que aquesta llei ja és seua, que s'ha fet així en aquesta ciutat i que s'ha fet des d'ací per a tots els valencians i que a partir d'aquesta llei d'Alacant anem a tindre possibilitat de cooficialitat. A partir d'aquesta llei d'Alacant anem a tindre la possibilitat de que els valencians no siguin discriminats per l'ús de ninguna de les seues llengües, de que els castellanoparlants i els valencianoparlants sentem les bases d'una convivència. La llei d'Alacant és això, com això és cada cosa que la Generalitat fa en cada lloc, i d'aquesta manera anem avançant i anem construint aquest futur que se'l creguem, aquest futur que està en la nostra història, aquest futur que està dins d'esta llei, aquest futur que el govern valencià, com tantes vegades ha dit el seu president, és el futur perquè cada dia treballem i per el que cada dia estem aconseguint. És necessari donar les gràcies a tots els que han fet possible això, donar les gràcies al grup comunista, perquè el grup comunista ha sabut, des d'una discrepància profunda al començament del tràmit del projecte de llei,
arribar a unes posicions que també suposaren el seu compromís en aquest projecte. Al grup de l'oposició també, en aquest cas popular, que ha sabut tratar de fer lo possible, jo crec, per a que la realitat del projecte de convivència estiguera allí. Supose que, com sempre, han arribat fins on podien, han arribat fins a lo que creuen, han estat en les seues conviccions, i això és de profund respecte, sempre i quan siga el respecte màxim de la llibertat, sempre i quan estiga en aquest marc de consolidació del nostre poble. Agrair, per tant, aquest esforç, i el que caldrà anar fent encara, el que hi haurà que anar preparant en els dies veniders, el que hi haurà que anar fent per a que el nostre poble, que és senzill i que és entendedor d'aquestes qüestions, accepti aquesta normalitat que suposa la cooficialitat i deprenga amb il·lusió la seva llengua com ho demostren en les escoles, com ho demostren en l'acceptabilitat que n'hi ha, com ho demostra la voluntat del professorat que ha demanat reciclar-se fins i tot més allà d'on nosaltres podíem donar-li, que han demanat en el número de 14.000, que no s'ha produït en ninguna altra comunitat en el seu començament, i abans de tindre ja la llei aprovar, el que volen reciclar-se i volen saber valencià també per a fer viable aquesta cooficialitat. Tenim un poble que ho entén. És necessari també que connectem en aquest entendre, que connectem en aquesta via de respecte. I així tots els grups tenim realment molt que fer i el nostre compromís és fer-ho bé. Volem fer-ho bé en tranquil·litat, volem fer-ho bé de la millor manera possible i en el tema concret de l'ensenyament volem arribar en tot el respecte fins on puguem, fins on el nostre poble vulgui, en la convicció de que el que estem fent és el que el nostre poble vol. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el molt honorable president de la Generalitat Valenciana. Moltes gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats. Hem arribat per fi al moment de poder dir solemnement que una de les parts importants del programa que ens va dur a la Generalitat, recolzat per una gran majoria de valencians, està complint-se. Hem arribat ja a aprovar la llei de l'ensenyament i de l'ús del valencià. I si l'ensenyament i l'ús del valencià forma part del nostre programa, forma part també de lo que significa l'autonomia. Autonomia és, i ho hem dit moltes voltes, una nova concepció d'anar aprofundint en la democràcia, i autonomia és també, junt a aquesta concepció moderna de l'administració pública i de la utilització de les llibertats, recuperació de la identitat dels pobles. Recuperació de la identitat d'un poble és el que pot significar en el futur el desenvolupament de la llei del valencià que acabem d'aprovar. I crec que ja ho ha fet el conseller i tinc interès en continuar agraint, en primer lloc, a la ciutat d'Alacant i als seus representants democràtics que ens han seguit en l'elaboració i la discussió d'esta llei, la participació i al mateix temps l'acollida que ens han fet, tant al president de la Diputació com a l'alcalde de la ciutat, com al governador civil, com a tots els que representant institucions que són producte de la voluntat i del sentir dels diversos sectors professionals o dels sindicats democràtics i, en definitiva, que representen també l'activitat de cada poble. I, en segon lloc, agrair també als grups parlamentaris la seva col·laboració i participació en aquesta llei. A uns per fer possible que s'hagi aprovat, als altres per representar a través de la seva participació en els debats l'opinió de gent que forma part indivisible del nostre poble també. I no cap dubte que totes les opinions que així s'han vertit són opinions que estan en el sentir del nostre poble i les preocupacions que s'han expressat són preocupacions per algo que li preocupa al poble valencià. Procurarem fer una aplicació rigorosa de la llei que hem aprovat així, rigorosa entès de la forma
que farà possible que puga aplicar-se tota ella, i rigorosa, per tant, que vol dir també prudent, d'una llei que és important per a tots, però que al mateix temps significa la possibilitat de que sorgisquen problemes en la seva aplicació. Possibilitat que entenc que està molt superada perquè la participació dels grups parlamentaris, afortunadament, no ha alçat, sí, grans debats, però no ha alçat greus oposicions a tot allò que s'ha dit. Pràcticament, el grup socialista i el grup comunista que han votat a favor tenen clar que l'aplicació d'esta llei és important i que hi ha que portar-la avant, com estic convençut que el grup popular té clar que és una llei que és important portar avant, però tenen tal volta por a resistències que puguen generar-se en la societat valenciana. Crec que ells també, en el seu fondo, en el seu cor, porten molts la voluntat i la necessitat de l'aplicació d'esta llei i estic convençut que hagi sigut quina hagi sigut la seva aportació, que és positiva, ajudaran a fer possible que aquesta llei arribi a totes les escoles i a totes les administracions públiques que puguen estar representades en la llei que acabem d'aprovar. I perquè estic convençut d'això, crec que va ser molt fàcil l'aplicació d'una llei que, com ha eixit al llarg dels debats, no se trata de començar a aplicar de nou, sinó que és en realitat legalitzar el que ja era un fet en les nostres escoles o el que era també un fet en les nostres administracions. Ja ningú era capaç de rechaçar algo que se presentava escrit en valencià en ninguna administració pública, ja ningú era capaç de dir que no volia que s'ensenyara el valencià. No és tan greu això que hem fet ara mateixa. És només el que els valencians puguen començar a conèixer-se entre ells molt millor. És només la possibilitat de que un poble que és ric perquè té dues llengües puga conèixer-se entre si. És només que sàpien que el patrimoni cultural dels valencians se composa de dues llengües en tota Espanya i en tot el món. I crec que això és algo al que ningú pot renunciar. Hem sigut durant molts anys, i s'ha dit així també fa molt poc de temps, una nacionalitat, i crec que és bo anar utilitzant això, perquè està en l'Estatut, i està en l'Estatut representant algo més que la voluntat d'un poble d'administrar-se d'una forma diferent, que això és, en definitiva, la diferència de concepte que està en el nostre Estatut i que estem intentant desenvolupar al llarg de la llei o de les lleis que la Generalitat va fent. Crec que és algo més i està expressat, ja dic, en l'Estatut el que estem fent en aquests moments. Administrar-se millor significa també recuperar millor les nostres tradicions. I recuperar millor les nostres tradicions significa també entendre's entre els valencians d'una i una altra llengua. I explicar que el nostre patiment històric ha sigut no només la impossibilitat d'utilitzar una llengua, sinó també la incomprensió de molta part dels espanyols que han vingut ací durant temps, durant segles, com a territori conquistat, com a territori en el qual s'han donat compte, després de viure ací, que ací n'hi havia una llengua i una cultura diferenciada, com a territori que no només ha sigut oprimit en la seva cultura, sinó a més ha tingut l'opressió més gran que se pot tindre, que és ignorar aquesta cultura diferenciada dels valencians. I això avui ho hem començat a superar, com crec que estem començant a superar des de ja fa molt de temps en l'existència d'aquestes Corts Valencianes i en l'activitat del govern de tots els valencians. Val la pena, siquiera hagi sigut un moment, dir que aquesta és una de les lleis que forma part molt important del programa d'aquest govern de la Generalitat i que en el futur, en aquesta llei, en la seva aplicació i en totes les lleis d'un calendari legislatiu que és molt important,
anirem fent poble, perquè anar fent poble és anar afiançant les institucions democràtiques, és anar recuperant la nostra història, és anar dient-li a tots els valencians, a tots els valencianos, de la lengua que quieran hablar, que estamos haciendo algo que es historia de verdad, que es construyendo una España democrática, una España desde la diversidad de nuestras culturas, que forma parte de la riqueza y del patrimonio cultural de toda España, la cultura que los valencianos tenemos y que vamos intentando recuperar a lo largo de un trabajo que tiene que recuperar una tarea de siglos y que, por tanto, tiene que ser muy rápido, porque hemos de empezar a que nos comprendan y a la vez a comprendernos. Y eso solo podemos conseguirlo con la unidad que, con los debates que se quieran, se va demostrando cada vez más cuando hay actuaciones de las instituciones valencianas, del gobierno o de la oposición, pero con una voz, la voz de los valencianos, para que todos sepan que nuestras culturas son diferentes, pero que son todas culturas españolas que contribuyen a formar parte de la riqueza y del patrimonio cultural de toda España. Muchas gracias. A tots, moltes gràcies, moltíssimes gràcies. Il·lustres senyors diputats, és closa la sessió.